Anem cap a la cuina avui amb el Francesc Millán i el Toni Muñoz. Com esteu? Què tal? Molt bé. Muñoz, comencem amb tu. Explica'm què està passant a les presons. Doncs el que està passant és que temen que augmenti el consum de drogues i això pugui portar a molts presos a patir una sobredosi. La Direcció de Serveis Penitenciaris de la Generalitat ha posat en alerta tota la població reclusa per alertar-los que ara pot ser que un cop s'ha reprès aquesta activitat normal de les presons, aquests contactes amb l'exterior, aquests vis-a-vis íntims o familiars, doncs hi ha més risc que entri droga, en som conscients, no ho amaguen, diuen ara entrarà droga perquè entra més gent, i clar, què pot passar? Doncs que després de 3 mesos d'abstinència en què realment hi ha hagut molt poca entrada de droga a les presons, perquè tothom estava confinat i no hi havia accés des de l'exterior, doncs ara poden patir una sobredosi. Ah, i com s'han viscut aquests 3 mesos? Doncs han sigut situacions de molta ansietat i molta angoixa, sobretot pels interns. Hem de tenir en compte doncs, que un de cada 3 interns, que ara mateix hi ha a Catalunya, doncs, pateix un problema de drogodependència. I sobretot els funcionaris s'han hagut d'esmerçar moltíssim per intentar apaivagar i calmar els ànims de molta gent doncs, que tenia aquest síndrome d'abstinència. Sobretot han tractat amb psicofàrmacs, amb molta ajuda. També hem de tenir en compte doncs, que el confinament dels presos ha sigut molt més dur perquè has d'estar tancat a sobre en una presó, però han tingut alguna llicència que sí que se'ls ha permès, per exemple, fer esport, cosa que doncs, durant molts mesos a nosaltres no se'ns va permetre. És a dir, se'ls ha permès, per exemple, s'ha reforçat el contacte amb els seus familiars a través de videoconferències. Vull dir, tot ha sigut una sèrie de mesures per intentar calmar l'angoixa i l'ansietat de la població reclusa. Ara, doncs, davant d'aquesta alerta, què els hi diuen? Doncs, sobretot, si heu de consumir, si us arriba aquestes partides de droga, el que heu de fer, sobretot, consumir-la acompanyats i sobretot tenint en compte del que us pot passar, que després de 3 mesos d'abstinència doncs les conseqüències poden ser molt greus. Si et sembla, tenim doncs unes declaracions que ha fet el secretari de Mesures Penals i Alternatives, el responsable de presons de Catalunya, que comentava sobre quina serà la nova realitat ara amb aquesta represa de la normalitat també a les presons. Per treballar per la reinserció, la presó no pot ser un entorn tancat, sinó que ha de ser un entorn obert on d'alguna manera es treballi el vincle amb la societat. Des d'aquest punt de vista, evidentment, això comporta riscos d'entrades i sortides doncs, de persones i, per tant, hi ha portes obertes a la possible entrada il·legal de droga. De fet, de tant en tant ens arriba la notícia d'una mort per sobredosi dins d'una presó. No? Sí, i de fet, l'any passat van morir 7 interns per sobredosi a les presons catalanes. I perquè vegis com s'ha restringit aquest control de droga, també doncs, hi ha una altra dada, i és que l'any passat hi va haver-hi 37 sobredosis a les presons de Catalunya, fins a aquesta data, de juny de 2019, i ara, fins al juny del 2020, s'ha reduït fins a les 18. Per tant, en fi, ara doncs, temen que pot haver-hi aquest consum extra, aquesta entrada massiva de droga, doncs, que pot comportar doncs, conseqüències fatals. No? I no hi ha controls perquè no entri la droga? Perquè, sí, en el fons, hi ha algun... tal com ho expliques, sembla que ja vagi bé que entri una mica la droga, perquè si no entra... hi ha aquests problemes que hi ha hagut en aquests últims 3 mesos. Bé, de fet, al final, la presó no deixa de ser una extrapolació d'una mica del que és la vida en societat, també, no? És a dir, és un micromón on hi ha tot tipus de problemàtiques. Hi ha droga fora de les presons i, per tant, també a dins. El problema és com entra aquesta droga. Doncs, en principi, hi ha controls perquè no entrin, però sempre acaben trobant la manera d'entrar. Per exemple, durant el confinament va entrar una mica de droga, recordo, al centre de joves de 4 Camins, i en vam parlar aquí, de fet, van idear com unes pilotes de tennis que les van tallar per la meitat, van posant haixís a dins i les van llançar amb una raqueta pel pati i aleshores els reclusos les van poder agafar. Aquesta seria una manera una mica més estrafolària, però hi ha autèntics experts per colar la droga, per exemple. Una és a través de les visites dels familiars, en aquests vis-a-vis íntims o familiars que sí que es poden abraçar i es poden tocar, doncs que s'hagin pogut amagar alguna mena doncs, de partida de droga a la roba, que no la detecta el detector de metalls i tampoc quan es corcollen als familiars i que l'aconsegueixin. Després, una altra manera és com els aeroports, les mules. A vegades s'empassen doncs, la droga als familiars i després doncs, arriba un cop entren a la presó, o fins i tot els propis interns, quan surten de permís, a vegades poden empassar-se aquestes quantitats de droga i després doncs, entrar-la dins de la presó. I si no, doncs amb la paqueteria, quan tu fas un enviament a un pres d'una roba o d'algun tipus de producte, doncs també intentes
doncs, camuflar-lo. Aquestes són, diguéssim, el modus operandi més habitual per intentar introduir la droga. I què ha passat a Brians amb gel hidroalcohòlic? Doncs ens hem desparat aquest matí amb una notícia que publicava l'Andrea Villoria, la companya de Ser Catalunya, en què deia que s'ha sorprès un grup d'internes aprofitant el gel hidroalcohòlic per fabricar-se una mena de beguda alcohòlica, com una mena de cubata, aprofitant doncs, aquest component alcohòlic del hidrogel. Ens han comentat doncs, que sobretot van ser dues internes que estaven prenent una Coca-Cola i que aprofitant el dispensador doncs, es van posar allò... Cai, al final allò és alcohol, vull dir que... Al final és alcohol. De fet, aquí amb la Llucia Ramis vam parlar un dia de si realment havien destil·lat el gel amb alcohol de destil·leria, no? De begudes alcohòliques, no sé, com l'Orujo o l'Absenta, però... En fi, sembla que no va tenir cap mena de conseqüència, tampoc doncs, aquestes internes estan bé de salut, no van haver de passar per la infermeria, però sí que se'ls va alertar de dir, home, això no ho podeu fer perquè realment corre un greu perill la vostra salut. No? Que ningú prengui l'exemple. Per descomptat.